Fer pràctiques a les empreses. Tela. Si fem pràctiques a fora de l'escola, és que l'escola és tot teòric? Home, no siguis dolent. Quan un alumne vol fer pràctiques passen dues coses. Li fa mandra i els de l'empresa tremolen. Dit això, jo crec que les pràctiques poden ser una gran experiència per diversos motius. Sí. Estàs en un àmbit on no hi ha ni els pares ni els mestres. Ara. Quan coneixes l'entorn professional, veus que no és tan dur estudiar. Aprens coses que no estan als llibres ni als powerpoints dels profes. Et proves a tu mateix per veure que si allò que estudies realment és la teva vocació. D'entrada sona tot molt bé. Quin és el problema, doncs? Que des de l'escola tens molta feina per trobar llocs de pràctiques per a alumnes on aprenguin de veritat i des de les empreses, que també ho he viscut, t'arriba un buf que li has d'ensenyar tot. Però això, rai, ho fas. El problema és l'actitud i l'esma, que ha d'arribar puntuals, anar dutxats i amb roba neta, escoltar molt i parlar menys, preguntar, retenir i aprofitar. Penseu que esteu a casa d'un altre. No en sabeu més d'allò que fan. Podeu aportar idees, però sobretot ganes de fer. No us faran ni cas. Si us ho correu, segurament tindreu premi. Si aneu de passotes, serà un suplici per a ells i per vosaltres. Si parlem d'universitat o de cicle superior d'FP, a l'empresa encara li pot servir, perquè si troba algú interessant el pot acabar fitxant. Però a cicle mig i batxillerat saps com a empresa que no en trauràs res de res. És així. És gairebé una aposta cegues per ajudar els professionals del futur. Altruisme. Hi ha una opció a l'FP i a l'universitat que no s'utilitza gaire. Buscar-te tu mateix l'empresa de pràctiques. No és el camí fàcil, però els resultats poden ser molt millors. Les escoles tenen problemes per col·locar tots els alumnes de pràctiques. Sabeu per què? Perquè n'hi ha que són un desastre i aquests també han de fer pràctiques. Més clar, no ho puc dir. Com a docents seria fantàstic poder tenir més temps per dedicar a aquest àmbit, però no el tenim. No pots anar a visitar empreses o a fires o a actes interessants. Els profes sempre queixant-se. Però sabeu quin és el gran repte? Que els profes facin pràctiques a les empreses. Uala! De fet es pot fer, però no és gaire habitual, entre d'altres coses, perquè no pots. Quan un docent surt de l'escola i va a una empresa a fer pràctiques, moltes de les teories que explica a l'aula agafen matisos interessants. Estimats joves que esteu a punt de fer pràctiques, és un moment important, no és una assignatura més. És una experiència única que heu d'aprofitar. Passa molt ràpid, sembla que no aprens, però us garanteixo que uns anys després us ressonaran coses viscudes. Sigueu humils, obriu els ulls i les orelles i aprengueu el màxim que pugueu. Ningú ho farà per vosaltres. Tots hem fet de becaris, tots hem començat sense saber. Depèn de vosaltres ser més pros o no a la feina.